Moltes gràcies, gràcies per ser un... Us agraeixo molt haver estat un dels saps seleccionats. Eh, nosaltres, doncs bé, eh, ens diem doctoràlia, ja, espera un momentet. Eh, venim, permeteu-me que em presenti també, no? Nosaltres eh, vam fer, fa el 2007, eh, dos metges col·legiats en aquest eh, Santa Casa, eh, amb el qual també juguem a casa una miqueta. Vam començar un directori de online on podies trobar metge, on podies trobar recursos sanitaris. Això està parlant del 2007, que ha plogut una miqueta des de llavors, és a dir diguem que som, som del sector des, des, de fa temps. Nosaltres ens especialitzem en posar en contacte eh, pacients i, i metges, sanitat privada en l'entorn espanyol, en altres entorns depèn del model, del model, de, de, del model sanitari que hi ha al lloc. La nostra visió eh, ha acabat sent voler ser la plataforma de referència perquè la gent pugui demanar hora eh, inter, mitjançant internet sense haver de trucar directament als metges o als centres sanitaris. Avui en dia podem dir que, que tot això ho hem assolit, estem a 21 països, vam començar aquí, aquí a Espanya molt humilment i ara som orgullosament humildes. Tenim 8 milions d'usuaris al mes que busquen recurs sanitari mitjançant els nostres, els nostres serveis. L'any passat vam fer 65 milions d'usuaris, és a dir, diguem que funcionem. Hi ha 60.000 professionals i centres que ens fan servir com una forma d'estar a prop de, del, diguem-ne, mercat, però de, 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 al fi al cap dels pacients i de qui els busquen. I eh, en aquest any bueno, i ara mateix estem oferint 1,7 milions de cites disponibles pels propers tres mesos en sis països amb la qual cosa home, si hi ha algú que vulgui anar al metge diguem que ens pot fer servir a nosaltres fàcilment podríem acabar amb les llistes d'espera si algú els hi pagués amb els metges per això. Però bé bueno, a Espanya tenim dos milions d'usuaris cada mes. Eh, és a dir eh, diguem que que, bueno, que que ens vam plantejar en un moment donat amb, amb tot aquest volum d'usuaris i, i el que fèiem farà gairebé dos anys el llançar una app. Vam ser dels de les primers eh primers plataformes, diguem-nis, s'està fent servir molt la prova plataforma. Nosaltres podríem dir que som una plataforma de de cites mèdiques i ens vam decidir a, a a provar aquesta tecnologia. Ho vam provar i bé, ho hem provat força bé, pel que es veu, perquè ens van donar un premi a la gent de de a la mèdica de Düsseldorf, que sabreu que és la la, la fira sanitària Eh, global més potent, eh, ens van donar, la primera vegada que van fer un, un concurs d'apps mèdiques la, el vam guanyar, és a dir, di, diguem que, que ens vam trobar exitosos, però l'èxit principal és que tenim més de 210.000 descàrregues d'aquesta app, 55.000 només a Espanya, la resta en altres països, i bé, el que venim a fer en l'app és el mateix que fem en, en els nostres serveis web, que és tindre un directori mèdic per trobar metges i sanitaris, el, el que heu comentat de la cita online, hi ha la possibilitat de posicionament millor dintre del, dintre del, del nostre servei, i tenim les opinions dels pacients, que és una cosa de la que no s'ha parlat avui i que també m'agradaria introduir, que és el tema de... de, de, de el, el pacient també opina, pot opinar, i això és compartir, i això és 2.0. El que ens ha donat l'app, l'app ens ha donat un, una cosa, la geolocalització. Tu a la teva mà tens els metges, vagis on vagis, eh, en 21 països, pots trobar els que tens més a prop, sigui a Londres o sigui a Barcelona. Eh, pots fer eh, recerques concretes per especialitat en el teu vídeo manadiu, que és una millora que hem introduït, amb la qual cosa no cal que sàpigues com es diu otorrino en alemà, perquè ja, ja ho sabem nosaltres i ja te'ls oferim. Eh, pots trobar el, els, que, els, els especialistes que t'interessi i, i en un moment donat eh, també pots trobar opinions sobre aquest professional, com ha anat, com ha anat la visita amb, amb altres clients que s'hagin visitat o no s'hagin visitat. Preferiblement que s'hagin visitat i està, i està així indicat. Eh, I el, el, que ens agrada més a nosaltres és donar el servei aquest de demanar, de demanar cita sense haver de trucar, sense haver de telefonar, que és on t'estalvies tot el rato del, del diguim i, i un moment, si plau i 8 minuts, 9 minuts esperant. Eh, el nostre sistema és molt fàcil, és molt intuïtiu, és molt senzill, és molt directe i, i li demanem molt poques dades al professional, eh, perdó, amb el pacient, amb la qual cosa, eh, tot i així, tenim eh, eines per, per poder validar la seva identitat mitjançant un missatge d'SMS SMS eh, amb un codi que enviem i que ens ha d'introduir. Què ens hem trobat? Que tenim un 80% de la gent que, deman, que, que fa servir el nostre sistema. Són primeres visites. Per què? Doncs perquè són, busquen i troben. I ens trobem que una tercera part de les cites són fora d'horari. És a dir, quan, quan to, tothom ha tancat de les 8 de la nit i a la, fins a les 9 del matí del dia següent o els caps de setmana i festius, que la gent també es posa malalta i també busca un metge. Eh, com és el nostre sistema de citació? Eh, Què és el més destacable? Ja el metge o el centre es pot, eh, es pot eh, fer, donar unes hores tentatives, que és un sistema manual, o bé podem sincronitzar directament amb, el, amb les seves slots lliures, amb els seus tramos lliures dintre de la seva agenda, el seu software. Tenim integracions fetes amb els principals softwares eh, eh, nacionals i alguns internacionals i estem en camí de tindre molts més softwares, molts més potents, de companyies molt més grans, amb la qual cosa aquest 1,7 milions de cites disponibles probablement siguin molts més d'aquí a final d'any i, i massa allà, ja està l'infinit i massa allà. Perquè el que realment nosaltres volem és eh, tot aquest caos que sembla que sigui el, a l'entorn dels metges i dels, i dels malalts a l'hora de com buscar, on buscar, de quina forma buscar i a qui triar, i al revés, eh, em truquen, em no em truquen, m'envien un fax, eh, m'envien un SMS, m'envien un mail, que és el que s'ha comentat també avui, intentar-ho d'alguna forma canalitzar perquè sigui més útil i més pràctic per a tothom i res més, la nostra app també és gratis eh, com la del Jordi, però la nostra cada dia amb la qual cosa si la voleu per vosaltres aquí està on està i, i tota per vosaltres i si voleu més coses ja, ja sabeu trobar-nos i ens diem tot i... gràcies